Nosaltres continuem i com hem dit, ja que este mes s'està celebrant tants actes de la igualtat i el 25N, etcètera, etcètera, però nosaltres tenim així, avui amb nosaltres, a Marina Mir, regidora d'Igualtat i Polítiques Inclusives del CIRA i a Raquel José, tècnica d'Igualtat del CIRA. Benvingudes a les dues. Què tal, com estem? Gràcies, bon dia. Molt bé. Bueno, molts temes, estaríem hores i hores parlant, però bueno, comencem, anem a parlar del tema de la igualtat i diran, no, Susana, el tema de la igualtat, això és molt ampli. Sí, però bueno, anem a concretar. Per exemple, el CIRA està reconegut entre els 25 pobles, no? Contem un poquet. Sí, Marina, Replega i Joan, el sí, premi. Sí, bueno, anarem... Enhorabona, felicitats. Gràcies. Anarem el divendres a Madrid a replegar el premi de l'Associació Estatal de Directors i Gerents de Serveis Socials. És un reconeixement per tot el tema de fer despesa social, inversió social, però també per l'eficiència, la gestió dels programes i per el tipus de programes que portem. Al final, per oferir a la ciutadania drets socials, garantir la cobertura social i invertir en economia social. Esteu ahí, que no pareu. Sí. Després, un tema també molt important és que el CIRA és un dels pobles que sou pioners en l'IRPF, no? Bueno, lo que vam fer és ajudar i difondre la nova normativa, que no nova normativa, sinó l'acceptació de que la lectura que s'estava fent respecte a la retenció de l'IRPF en les prestacions de maternitat-paternitat no era la correcta. Des de l'administració d'Hisenda i bueno, pues ho parlarem i Marina també ho va veure molt clar, que la legislació sobre seguretat social ho deixava molt clar que estava exempta. Aleshores, el que vam fer és mantenir la tasca d'informar a la població. Afortunadament, després es va per part del Tribunal Suprem es va donar una sentència favorable a aquesta interpretació que era la correcta, que era que estava exempta de tributació, i es van posar els mecanismes en marxa per a que es fera la devolució. Aleshores, informarem a la població i pensem que ha sigut un encert també per part del Tribunal Suprem de donar aquesta lectura que era la correcta. Era la correcta i esteu treballant molt per tot això. Després, en quant treballar també per la igualtat, per la dona sempre té aquesta càrrega familiar, no? Que moltes vegades pesa o no, ja depèn de lloc. Bueno, sí, jo crec que hem avançat prou en els últims temps, però encara queda moltíssim. I sí que és veritat que, i se veu latent, en escoles, quan van les mares a replegar els xiquets, en els supermercats, en els centres de salut, quan vas per el carrer, és una cosa que està superlatent i que ningú pot negar, però sí que és veritat que a través dels tallers que fem en escoles de coeducació pues anem treballant això des d'edat tempranes per a veure si podem canviar alguna coseta. Heu celebrat, bueno, tornarem a això, però m'ha vingut al cap també perquè havíem començat en lo del 25N, que també heu fet les manifestacions i esteu allà al peu del canyó sempre. Sí, l'Ajuntament no podem deixar de costat el lluitar contra la violència, a més és un tema prioritari perquè està tot molt imbricat, tot el que hem parlat fins ara té molt que veure també en la situació de les dones en l'àmbit familiar i en la societat en general. I se considera les dones com un objecte, com un ser inferior al que jo puc usar el meu aire i puc agredir quan vulgui o aprofitar-me laboralment, pues està tot molt lligat i el 25N ha de ser tots els dies, i ho és, i de fet estem treballant per això, però a més és una data per a que no ens oblidem i Marina ha treballat molt en aquesta línia. Sí, la veritat que seguim treballant mentre continuen havent assassinats masclistes. Hem de continuar treballant i la prova està en que el mateix 25N assassinaren a una altra dona en les Illes Canàries, una altra xifra lamentable, perquè estem ja en 52 víctimes, en el que va de 2019, si mal no recorde, i altres 42 víctimes que estan, possibles víctimes, perquè estan en procés d'investigació, però que la majoria acaben concloent també en víctimes de violència masclista. A mi sí que m'agradaria parlar un poc de tots aquells arguments que estan sorgint ara. Jo crec que les xifres estan clares.
actualment el percentatge de condemnes de dones per aquest tipus de violència és del 0,01% respecte a les condemnes que es fan cap als homes. Per tant, jo crec que s'ha de seguir treballant en aquesta línia. I podríem parlar d'algunes xifres, per exemple, en el segon trimestre de 2018, per exemple, en els jutjats de lo penal van haver 3.238 homes condemnats per temes de violència, d'homes cap a les dones, front a 38 dones que foren condemnades per temes de violència cap a la seva parella. Jo crec que les xifres són més que clares i evidents. I després, respecte al tema de la falsa creença d'algunes persones de que el tema de violència masclista té raça o té origen, dir-los que s'equivoquen. I agafant dades també, perquè totes aquestes dades que se poden veure clarament en el Consell del Poder Judicial estan publicades en internet, en aquest mateix període de l'any, val? El número de condemnes per temes de violència masclista per part dels estrangers és de 1.293 respecte a les 3.000 i pico per part de homes espanyols. No és qüestió de rivalitzar entre ètnies ni entre persones, però sí que les xifres estan ahí i que s'estiga polititzant o que s'estiga buscant aquesta animadversió entre col·lectius o entre persones, me pareix que el debat en aquest moment no va per ahí. Les xifres estan clares, les dones estem patint una violència pel fet de ser dones, no té ningun altre motiu, i això és l'únic motiu. Evidentment, qualsevol tipus de violència és condemnable, i jo crec que en aquest sentit estem tots d'acord, però el que no podem obviar és que les víctimes en aquest moment i percentualment majoritàriament són dones i que calen unes lleis específiques i concretes per a aquest tipus de violència. Que evidentment condenem altres tipus de violència i hi ha que treballar al respecte, sí, efectivament sí, però jo crec que està clar. Igual que en el seu dia, quan tota la problemàtica que va haver en els anys 90 amb el terrorisme i tal, se feren lleis específiques per a les víctimes de terrorisme i va ser totalment encertat, ara seria igualment encertat fer lleis específiques per a les dones, que estan sent víctimes d'una violència atroç, i que sí, s'està treballant en la línia i s'ha avançat molt, però crec que les lleis encara no abarquen el suficient ni tenim aquesta protecció total, si no continuarien havent víctimes. I ara ja és que ja no són soles, que és fatal, vull dir, ja no és de parelles, és que ara ja és qualsevol que acabes de que pugues acabar de conèixer, o sigui, no te pots fer de ningú, o el veí o no sé. Exactament. Hi ha molta gent que li agrada parlar de violència intrafamiliar, però jo a tota aquesta gent li fas la reflexió de dir què passa en tots aquests casos d'agressions, com el de la Manada o el de Diana Kerr, que passen la frontera de l'àmbit familiar. Això són agressions pel fet de ser dones, perquè pel motiu que siga estem en inferioritat, tant socialment com a lo millor poguera ser físicament o no sé, depèn. I clar, és violència pel fet de ser dones. No podem parlar de violència intrafamiliar perquè cada vegada més s'està veient en premsa que la violència va més allà de la família, que ja no és per qui treballa més en casa, qui col·labora més o perquè la relació en la família s'ha viciat, no sé. És pel fet de ser dona, i això passa dins de casa, passa en el carrer i passa en qualsevol lloc, i això fins que la gent no se n'adona i ho tinga present, no anem a poder erradicar el problema. Per això és superimportant, i la gent ho està obviant, començar des de baix, invertir en coeducació, treballar en escoles. I molta gent parla, no, és que hi ha adoctrinament, no és adoctrinament, és que l'altre dia, el dilluns, va haver una altra víctima. Si no ens posem a treballar ja, no anem a acabar amb el problema. I acabar amb el problema passa per educar als més menuts i per treballar amb ells. Així és. Queda molt encara, o sigui, queda moltíssim, no? Vosaltres sí que esteu treballant tot tant des de la tècnica d'igualtat com des de la regidoria,
perquè això consiguem finalment aquesta igualtat. Jo crec que encara passaran molts anys, no? I no sé ni siquiera si nosaltres veurem la igualtat completa, però... Me sap mal dir-ho, però jo crec que no ho veurem. Jo crec que no ho veurem. I l'objectiu és això, però bueno. I se continuen fent accions, com dia abans, tots els tallers que portem en escoles, totes les accions que hem fet per tal de visibilitzar les dones, les exposicions que hem fet, les representacions teatrals que portarem, el Club de Lectura Mulleres Lila, també va... Tot va en la mateixa direcció. I, com diu Marina, l'educació és fonamental, però sobretot l'educació d'ells. Els xiquets es continuen educant com a machitos. I la violència de gènere o la violència masclista existeix perquè a ells se'ls educa violentament, és a dir, se'ls educa en la repressió de les emocions i el valorar el comportament violent, el comportament de superioritat, el ser el primer, el estar per damunt de tot, el tindre drets sobre les dones. Si no, no estaríem així. El fet de, algo tan bàsic com el fet de plorar és de dones i posar-te i alterar-te és d'homes. El fet de ells són els reis i elles les princesetes. És que són tantes coses que podríem estar parlant i després tot el que estem consentint a través de la publicitat sexista que hi ha en alguns mitjans de comunicació, en les revistes, en internet. És que estem consentint i estem acceptant uns rols que no són propicis per a erradicar la violència masclista. I torno a repetir, per això és tan important invertir en coeducació i després tot el fet, i està demostrat des del punt de vista psicològic, que els xiquets que han patit violència masclista en els seus domicilis després repeteixen i aquests mateixos esquemes que ells han après de menús. Per això és superimportant... poder treballar nosaltres des de la part que ens toca i com a ajuntament pues, tenim l'oportunitat de poder entrar en les aules perquè així ens ho permeten els centres educatius, però evidentment la feina també s'ha de fer en casa. I què veieu en les aules, Marina? Quan entreu a les aules, què vos diuen els xiquets? Perquè tindreu respostes de tot, però segur que n'hi ha un que dius, mira, veus? I n'hi ha un altre que dius, uf. Pues ja per a començar, sobretot en les etapes de l'adolescència i això, confonen termes. Molta gent parla de ni feminisme ni masclisme, així som tots iguals. La gent el que ha de saber en primer lloc és que el feminisme, i podríem citar directament les paraules del diccionari de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, diu que el feminisme és la doctrina o la ciència o como digan dirle, que promueve o que defiende los derechos de la mujer igual que los de los hombres. Muy del feminismo, a diferencia del que piensa mucha gente, no es la supremacía de la dona respecto al hombre, no, no. Es la creencia o la doctrina o la ciencia que demanda igualdad de derechos entre hombres y dones. Y mucha gente a eso no lo tiene claro. Por tanto, cuando hablan de feminismo, es que con mucha gente rebusca. Después, quan ho expliques, diuen, ah, no, no, és que jo el que defenso és això. Vull dir, hem de continuar treballant després també en les etapes de l'adolescència i Raquel, que és psicòloga, tots aquests aspectes els ha pogut treballar també molt. Moltes actituds que realment són masclistes però que ells no les veuen, com el tema de que la teua parella te puga controlar el telèfon mòbil o puga llegir els teus missatges privats en les xarxes socials, o el fet de que l'hagis de telefonar quan arribes a casa, no sé. I aquest espai, no? que sí, moltes vegades no donen. Sobretot la invasió del nostre espai vital, que no, els més joves no ho veuen. Ho veuen com un sinònim d'afecte i de carinyo, però no ho veuen que cada vegada més van invadint i després s'apropien. I això pot portar a altres comportaments. Es confon la relació en control. I en amor, perquè també és perquè es deixen, vull dir, perquè confundeixen. Sí, ja dic. Sí que me vol, perquè mira, està ahí pendent. Clar, no? Però això no naixem pensant això. No, clar. Ens ho han inculcat des que hem nascut perquè estem en una societat masclista i patriarcal. I ho anem absorbint. Ells van absorbint uns valors que els fan masclistes
i els fan sentir-se superiors i les dones van creixent doncs, pensant que ells han de ser els primers i han d'anar per davant. I això s'ha de trencar, però a més n'hi ha moltes altres qüestions que s'han de rascar. En casa no vegem exactament les coses fins que algú no ens diu «pues això te dones compte que sense voler estàs caigent en això». Però després tot l'entorn no ens està fent molt de bé. En absolut, les pel·lícules, alguns llibres, no, mira, cançons... Ahir mateixa, no sóc molt de veure les sèries aquestes noves turques que estan ara tan de moda. Sí. I vaig ficar a veure una de nit, bueno, no vull dir ni el títol ni res, però vaig dir... Els valors que estan transmetent són eixos, i això no és la primera persona que ho diu, estan ja fent-se articles, estan fent-se ja anàlisis fa temps, perquè... són reproduir uns rols i mantenir una visió de les relacions que així precisament estem més ja intentant desfer sí. I intentant crear o fomentar relacions en igualtat. I això és el que intentem, però el que comentaves, l'estudi que ha fet Marta en l'alumnat també és molt interessant, ella ens ho anirà contant i també es pot parlar així en la televisió si voleu. Hem fet un treball passant uns qüestionaris, a part de les apreciacions que se fan en l'aula, però a més s'ha intentat, i Marta, que està anant als instituts, Marta Pereira, que és una tallarista experta també, perquè en el CIRA n'hi ha molts instituts, sabeu, i molts centres de primària també i d'infantil, i fa falta molt de personal per a donar resposta a tots els tallers que se poden fer. I la veritat és que estem fent un treball cada vegada ampliant. Ara Marta està anant a infantil també i s'ha fet un treball, ella ha fet un treball molt interessant, hem fet un qüestionari, s'ha passat per les aules i es veu com des de primària ja els estereotips sexistes estan inculcats i estan ja apresos. Hi ha una bona part de l'alumnat que manté una visió molt estereotipada de lo que són les coses que poden fer o que se li dona bé a les xiquetes o als xiquets, com si ho portarem ja de fàbrica. Quan realment, insistís, naixem i no sabem fer res i és el que aprenem. Alguna cosa està passant en l'educació, però l'educació no parlem del col·le, sinó parlem no, de com general, sí, exacte, la societat educa. Els regals de Reixos s'eduquen, tot això educa. Però sí que de veres que tots aquests rols i tots aquests comportaments se veuen agravats en l'adolescència. Prova irrefutable exacte. De que ningú n'ha ensenyat i que vas aprenent per el camí. Per tant, si el que tu aprens són rols que discriminen a les dones, evidentment, cada vegada més el problema va agravar-se, perquè en els xiquets més xicotets comences a veure coses, però no és el que tu veus en l'adolescència, ni són aquests comportaments un poc més agressius i més... És que això li sumem també les cançons. Feliz de los cuatro, bueno, etcètera, etcètera. Ja comencen a treballar en el tema i ja n'hi ha alguns grups de música en valencià, que jo ja n'has dit algun, que fan reggaeton reivindicatiu, en aquest sentit. És la societat la que educa, a part d'en casa la família. La família és el primer entorn en el que se naix. I el que s'absorbís des que naixen... A vegades ens diuen, ara que anem a desenvolupar també la campanya del joguet no sexista, de fer regals no sexistes, va tot molt unit. Quan parlem de violència, la violència cap a les dones, que a més és molt ampla, perquè l'assetjament en el carrer també és violència. El no parlar-li... Exacte, laboralment també, l'assetjament sexual en el treball. El que dins de la parella, per exemple, tinguin conductes, no fa falta que siguin conductes actives, poden ser conductes passives, que és maltractament. Quan li retires la paraula a la teua parella, l'home deixa de parlar-li a la dona i ni la mira a la cara durant una setmana. O li xilla... Això és violència. Sí, però aquesta violència passiva no li donem importància i aquesta violència existeix. O li controla els diners, o li controla efectivament en qui és, però el menysprear-la en un gest també forma part de tot l'entramat de violència que està patint les dones. Però tot està basat en el dia a dia. I en el dia a dia tenim la violència quotidiana de que ixes per el carrer o veus la tele i tot és rebre imatges de que tu eres un cos i eres un cos per a que te miren, eres un cos que has d'ensenyar, sí, que com més escota vaig és millor, sí, la roba que mos plantegen
les grans companyies que fan roba, mos plantegen una roba que, pues, per això anar nuetes per el carrer, perquè per aquí anem a anar aixina tan desvestides. Sí. Eres un objecte i no mos donem compte, i això educa. Si a mi m'estan venent una roba en la que jo realment el que faig quan me fiqué això és estar desvestint-me més que vestint-me, m'estan educant. M'estan educant. Marina i Raquel, per acabar, jo estaria així hores i hores, però per acabar, una última cosa que vulgueu dir. El que volem dir és que la igualtat no l'aconseguirem, com hem dit, si no treballem dia a dia en tots els àmbits de la vida. Des de l'àmbit familiar, en l'àmbit educatiu, en el laboral, en l'àmbit cultural, en l'àmbit esportiu, i que tot allò que estem vivint ho hem après. No és que ha de ser aixina perquè sí, perquè tenim costum de dir és que sempre ha sigut així o tota la vida. No, tota la vida no. Fa molts anys les coses no eren aixina i fa molts anys se pegava als xiquets i se recomanava pegar quan se portaven mal i avui no. És a dir, que les coses canvien perquè anem creixent i se suposa que una societat ha d'evolucionar i no involucionar i anar darrere i ha de ser cada vegada més civilitzada i no anant cada vegada més a la incivilització i a la barbàrie, que és el que ocorre quan les dones no poden eixir per el carrer tranquil·les, i està passant. Fa no res, li comentava Marina, unes jovenetes, molt jovenetes, de 13 anys, me conten que anaven tres xiquetes i un home ha començat a perseguir-les, diguent-los coses. És a dir, no podem anar darrere i estem anant darrere. Per què? Perquè no hi ha una resposta ferma per tota la societat de que això no es pot admetre. Per tant, jo sí que m'agradaria cridar un poc a la gent a unir forces, que no són reivindicacions d'un col·lectiu allà, són reivindicacions de gran part de la societat i en jo de fer accions aïllades que ens unim totes i tots, perquè això és cosa de tota la societat, i que treballem conjuntament per a erradicar el problema. Pues moltíssimes gràcies a les dues, ha sigut un autèntic plaer i que res, que ja sabeu que esta és la vostra casa. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Recordem als que esteu ahí que esta nit, així en esta casa, en Grup Televisió València Horta i Ribera, tindrem el programa Punts de Vista on es tractarà la violència de gènere. Serà així. I ara ens n'anem a publicitat i tornem de seguida, no se'n vagin.